Bon dia a tothom. Trobar-nos per cantar i poder-ho fer, malgrat la pandèmia, aquí, costat per costat, és un dels tants trets característics de la nostra cultura. Cantar Nadales. Cantar Nadales per Nadal. Una cosa tan senzilla i una acció tan revolucionària i plena de sentit. Cantem per sentir-nos part d'un col·lectiu, per gaudir de la bellesa de les veus que s'apleguen i alhora fem poble, fem país i fem cultura. I tan senzill com és. I avui també cantem per recordar que no oblidem que seguim dempeus, que reivindiquem el nostre dret a ser i denunciem la repressió constant, que, de tan constant com és, ja assumim com a normal. Una repressió exercida per tots els estaments de l'Estat cap als ciutadans com nosaltres mateixos, per aconseguir que deixem de reivindicar i lluitar pels nostres drets i els drets del nostre país. Cantem pels exiliats i represaliats i per no defallir en aquesta lluita desigual. Ara, avui ens tenia que dirigir en Guillem, però no està present per motius personals. I, Enric, quan vulguis, et donem les gràcies per el teu do de direcció, per la teva nova faceta. Recordeu-vos també que aquí, qui vulgui, podrà fer una aportació a la Marató de TV3 per les malalties mentals, aquesta bústia que hem posat aquí. Els diners que recollim s'afegiran a la recaptació de la cursa solidària organitzada pel Club Excursionista Sant Vicenç aquest matí. Gràcies per ser-hi i endavant amb la cantada. Amb un salt tot esplegat.
no serà millor, serà millor. De Jesús tenen memòria perquè ens vulgui la glòria. Bon bé, i amb la cua entre cames se'n va cap a l'infern.